Bon dia. Espanya s'ofereix a assumir el cost perquè el català, l'eusquera i el gallec siguin llengües oficials al Parlament Europeu. La qüestió s'ha de començar a discutir aquesta setmana per primera vegada al Consell de Ministres d'Afers Generals de la Unió i el govern de Sánchez espera superar les reticències que hi tenen alguns països com Finlàndia o Suècia. No serà ràpid ni senzill que el català, l'eusquera i el gallec arribin a ser llengües oficials a la Unió Europea. Per superar el primer i més elemental dels esculls, l'econòmic, el govern espanyol s'ha ofert a pagar les despeses laborals i tècniques per les traduccions. L'oferiment s'ha conegut en la reunió d'ambaixadors preparatòria del Consell d'Assumptes Generals de dimarts vinent a Brussel·les. Pedro Sánchez, que presideix ara mateix el Consell de la Unió Europea, va afegir a l'ordre del dia l'oficialitat de les 3 llengües per aconseguir la presidència del Congrés. A la reunió d'ahir, alguns dels ambaixadors van qüestionar la urgència de la decisió, si bé ningú s'hi va mostrar plenament en contra. Suècia i Finlàndia van ser les primeres d'expressar les reticències. El cost econòmic, la burocràcia i l'encaix en els tractats són els dubtes per justificar que no hi ha pressa per decidir. Cal unanimitat per passar de 24 idiomes oficials a 27. És molt improbable que dimarts vinent la Unió Europea voti l'oficialitat del català. La història suggereix que abans caldran els estudis i informes previs d'un grup de treball. Res d'això ha sorprès la Generalitat, que defensa que el procediment es faci bé i sense presses. Des del Departament d'Acció Exterior sí que s'ha exigit al govern de l'Estat que faci tots els esforços perquè la negociació per a l'oficialitat plena del català no descarrili. I aquesta és la campanya CIES que la Plataforma per la Llengua segueix fent per donar suport al català com a llengua oficial a Europa. Demanen als ciutadans i als polítics dels estats membres que hi votin a favor. L'ONG del català també inserirà publicitat en diversos mitjans europeus i seguirà fent, diuen, contactes diplomàtics aquests pròxims dies.